La Setmana del Llibre evoluciona cap a una festa del llibre i de les lletres. Per nosaltres és molt important aquesta aposta, perquè vol dir prestigi i qualitat pel llibre en català, per les lletres catalanes. Amb aquesta línia busquem fer un esdeveniment atractiu i de qualitat. I ens sembla, en aquest cas, Sant Cugat i apostat, ha entès molt bé el concepte de setmana que volem fer i ens ha ofert el millor de la ciutat, que és el monestir i l'entorn del monestir, la plaça Octavià, la plaça del Rei, i nosaltres hem construït entorn aquest espai, diguem, una proposta que ens sembla molt atractiva, molt de qualitat i que respon a aquests nous objectius de la setmana.